germans, familiars i amics, entonem junts les nostres cançons madalenques davant de figuretes pintades de colors vius que a través de les muntanyes de Suro i de Molsa fan semblant immòbils de deixar-se de pel naixement. El conjunt del ball de la mar, del rabadà, del llamp dels ocells, tot aquest petit món plaçat en un raconet del menjador, sempre que s'animi i que ens transmeti amb l'olor de la molsa, com una alenada de vida més pura, de vida veritable. El sentit del present no m'aparegué, diu Joan Pedrera, fins que la meva filla Maria va demanar-me que li fes un vers, perquè tot just vaig posar-me a escriure que els papers es canviaren. I en lloc d'ésser jo el que cantava, com havien fet sempre, foren les figures, cadascuna, les que es posaven a parlar, és a dir, a cantar. I què em revelava? Que totes, petita humanitat que ens representa prop de l'infant diví, comprenien el significat del naixement com el primer acte de la passió, és a dir, de la redempció, cosa que molt sovint oblidem nosaltres. I m'ho diguera, i ja ho veureu, en paraules i imatges simples i ingènues, de figureta de pessebre, per tant de ser compreses de la meva filla i dels nens i de les nenes com ella. Paraules, però, que també vaig comprendre jo i que no dubto gens que comprendreu així mateix tots vosaltres. Ara tenim a vosaltres el poema del desembre que val a dir que està format per 5 quadres diferents. El primer quadre, anirem passant a veure la pantalla i es mirant intercanviant amb la música, música i imatges. El primer quadre és el de l'anunciació. El segon és cap a Belén. El tercer és la caravana dels Reis d'Orient. El quart, el pessebre. I el cinquè, l'adoració. Amb tots nosaltres, el poema del pessebre. Quadre primer, l'anunciació als pastors. Un àngel d'ales daurades vola al recer dels pastors. Es posa dalt d'una branca i els canta aquesta cançó. Deixeu la sopa i la gerra, preveu sa marra i bastó, i el seu vos prest i seguiu-me. Els xais ja els guardarà a vos. Quina veu fina. Era veu o era llubí? Era vell, d'anell, en somnis, era l'aigua. Un ratolí que lliscava en tol de bolsa per no despertar el matí. No seria aquest estel que brilla del seu cel. Mireu-lo, mireu-lo que ho fa camí. Suaus rodadúries fan fer-hi els espais. Cèl·ligues cantúries encisen els xais que els pastors governen amb el flabiol. Fins la flama viva detura el seu vol. I de cop, la nit s'aixeca. Es fa un silenci molt gran i una veu suspès a l'aire modula un to ben gran. Pastors, correu a una estàtua dels afores de Belén. S'hi ha complet un miracle
Segona part, cap a veure. L'home del pou. Vora un pou trobe un home que va estirant el divan. Bon dia i bona aigua fresca. Té bon matí feinejant. Aquest és el pou de vida. Caldrà molta aigua, germans, que el nen que acaba de néixer ha de rentar tots els mals. El pescador. A la riba unida seu el pescador. Veniu amb nosaltres, li fan els pastors. D'aquest riu que passa, espia el corrent. El món enlluenta sempre un peix d'argent que amb la cua viva travessa els cristalls transparents i frescos dels amagatalls on monar l'espera amb l'esqueta i llor a l'ombra que l'aigua el sant que dorm. Doncs au, bona pesca, seguim endavant. D'amagat dels pares, dieu-li a l'infant que li pesco els peixos que haurà de donar a les grans cintades que irà a escoltar les santes paraules que voldrà dictar. Ell, el gran pescaire, se n'alegrarà. L'home que llaura. Trobem un home sobre el camp humit que llaura amb els seus bous la gran amplada. Au, polit i esquirol, es fa amb un crit, que es treballa molt bé de matinada. Bon dia, l'home i els bous, que vagi bé la llaurada. Voleu venir a Betlem? He de tomar la feinada que tinc a llaurar i sembrar, batre blat, moldre la grana, pastar-la i coure el bon pa rodó i de crosta daurada. Si hi ha temps per treballar, no ho creieu? Mireu què em passa. En la nit obscura, digueu-ho al petit, ha vingut un àngel al cap del morri. La cambra era clara, d'una resplendor que no feia altre ni llarg de foc. Era una llum blanca, viva, com de llan, que se li arrapava tot el seu voltant. Alça de seguida, m'ha dit, juny els bous i llaura que llaura fins que et digui prou, que a la matinada neix un sembrador. Prepareu les terres, terrassants del món. Na, damunt la palla, us durà el bon drap. I la nit darrere, abans del seu comiat, com a recordança, us donarà el pa. La parella de la portadora. I un home i una dona, amb neu i nit, van pels camins que per les vinyes fan les oliveres. Suspesa dels parpals, la portadora de raïms duen corulla. I per les tresqueres els veuen els pastorets muntant allà. Veus que havia d'aprofitar dia i nit per la verema si encara l'heu d'acabar. El vi que bullo no és per mi, minyons. El meu va obrir el cup fa dues mesades. Per l'arme aquest, han de rotar plançons aquesta nit d'hivern. Amb les glaçades, amb fred, raïm, oh, i quins gotins. Vés-te'n a la vinya gran, m'ha dit una veu d'infant. A les 12 batallades, els ceps se't rebrotaran i les mans se't marcaran amb unes roses badades, mateix que roses de sang. Cull el vi i guarda l'anyades, que un dia el demanaran àngels d'ales desplegades. En un àmfora d'orat, sobre una taula parada, i els meus amics em veuran per comunió amb la sang meva, que serà vessada.
Hi ha un àmbit que fila el veu d'important. Veniu amb nosaltres, és nit de Nadal. Vosaltres mai, els xeris, us dormen sols i al matí us els vigila el gos d'atura. La meva feina sols la puc fer jo. I si és dolça les mans, el cor és pura. He de filar per teixir-me un drap que guardarem amb herbes doloroses fins que un dia terrible el que ha desnat passi les seves hores dolorosos. I em sembla veure com carrer amunt, trampolant per les pedres punxegudes, va arrossegant la creu i mira amb un esguard ardent el posat de la gent, les boques pures. I una dona s'avança, no pot més. El regne dels soldats burla i lleugera, i ha mullat que és d'aquest que jo faré. I aixuga el rostre, sang i polseguera, i suor, i llàgrimes, angoixa mortal. Li dono el consol d'un drap frescal, que Déu segella en sa imatge de Déu. També veig dalt d'un cim tempestuós, el llarg fil, la negra nuvolada, la terra somoguda amb tremolors, el vent irat batent la creu de sang. Ell, clavat tal, amb el cabell dispers, borrellat sobre el rostre de l'ocesa, amb el cor minso, tot ratllat de sang que s'escola en filetes per sa muesa. I a mitja nit, un grup d'amics fidels baixa el seu cos, despulla herba i morta, i a la claror indecisa dels estels, l'embolcall en un drap i se l'emporta. I és aquest drap, pastors, altra vegada, el que va guiar en aquell instant. Digueu, doncs, a l'infant, que aquesta vella no va durar-lo perquè està filant. Digueu-li baix que no ho senti la Verge. Pobra mareta que ha de patir tant. La caravana del rei Soler. L'Estel. L'Estel esclata de llum de plata, blava celestia vesteix la nit. El dolç en somni dorm a l'atura, extasiada per l'infinit. Ni el vent sospira, ni l'aigua canta, i l'au nocturna calla el seu cri. Pel prat fulgura claror encantada, per l'herba passa un raig d'estat. Quan il·lumina la branca nua, les flors esclaten al mes del sal. Endavant, endavant, que no t'encantis tant.
Salant i tu vés cercant amb dates i amb figues i al capdavall, què? Aneu a saber. Me'n faré l'estella. Adéu, cavaller! I sabre, i corser. Adéu, mercader! Ai, adéu, donzella. No tinc ulls per res. Puc mirar només damunt a l'estrella. Palmera reial, caseta fiscal, ombra regalada, fillet d'ulls de cel, color sense pèl, pastisset de mel, coqueta ensucrada, pati acollidor, brollador sonor, esposa estimada. Ara,
us veig fet infant i sou fill meu. Pobre fuster aureolat de glòria, amb el ribot guanyarà el pa d'un Déu que li ha de dar al món perquè no moria. La muda de l'escala. Quin bell renou. Ho has sentit, tu, bou? Resa la dona. I l'home cantat. I el món ha llogat damunt de la palla. Era un polliner de dona, Noé, que ja es carregava. Algú amb tan esclat que m'ha enlluernat. Tot ho veig d'adorat. Els ulls tot em balla, sembla un sol posat damunt la palla. El bou de la sàpia. He passat la nit vetllant, encongit amb el cor petit i les banyes moixes, i feia un mugir ben dolç, per si així podia aclarir les meves angoixes. Quina nit d'encants, d'estels rutilants, de vols flamejants i d'aura divina. I quins cants tan bells, com deixant els ocells refilant tots ells amb la veu més fina. He vist el vedell que és molt blanc de pell i encara no camina, però fa una claror i una resplendor que tot il·lumina. Al cor de la nit la llum ha sortit en una establia. Em miro el rastell, l'alfals i aquest vell que tot s'hi entendria. I per respirar la nit com va avall i el deixa el dia. Diria que s'inclinava.
No sé què ha murmurejat, i una branca m'ha agafat suaument i em deturava. No sentiu quines olors fan les herbes i les flors, com una crida amagada? I aquest cant de serafins que s'alcen la nit callat. Mentre estaven escoltant, els anava violant una llum rosa malvada. I apareixen els tres reis, els martells blancs de gebrada. Quina nit de meravelles! Anem entre les esplendors. Els vostres ramats pastors pasturen per les estrelles. I el nostre estel? Des del cel ha caigut a l'estrauria. Ell, que era llum i camí, ara relluga de vida. S'avancen tots a Jesús amb el cor ple d'alegria. Déu vos guard, Josep! Déu vos guard, Maria! Venim a donar l'infant que us naixia. Què li donarem que vendrà l'Icia? L'infant se'ls mira seriós. Calla, Josep i Maria. Els reis es van inclinar amb gran gest de cortesia. La mula i el bou, atents, dreça l'orella i espia. Del rei Melchior, rebeu, senyor, aquell condor per instal·lar el reial. Però si és un rei pastor. Per guanyar el vostre cor, es farà esclau d'amor. Per ser, durant la palma. Jo, com a rei espat, us dono un cofret d'encens, que com a Déu us honora. Un Déu que neix com els nens. No és pas l'altar de fum d'ens, sinó l'esperit intens de veritat que l'enamora. I jo, com a Baltasar, de mirra ofereixo un vas que és de l'amor presentada. Si és Déu, no morirà pas. Tres jorns després del traspàs volarà cap al cel ras, abandonant la mortalla. Mireu-lo, quin bé de Déu! Quines manetes tan fines! El nen té els braços en creu i la palla li fa espines. Jo vull donar-li aquest ram que està tan ple de groselles. Sobre els peuets d'infant i surten gotes vermelles. Jo li tiro un claveller collit a punta de dia. El clavell cau al costat i sagna com la ferida. Quin bressolet tan bufó que li fa de menjadora. A punt de resurrecció com un cos que el cel enyora. Jo, si el nen Jesús ho vol, faré sonar el flabiol, que ho faig de molt bona gana. I si ho voleu festejar, apa, doneu-vos la mà i ballarem una sardana. Hi ha un grup d'àngels al de fora que el raonen molt baixet. Els més petits, desquillentes, s'atancen al Jesuset. Quan ressona la tenora, tots fugen com ocellets. Mai més que el guerra. Pau als homes i a les dones de bona voluntat.
altres, alguns homes de bona voluntat, homes i dones, grans i petits. Vosaltres sou cantors de la paraula encarnada. Perquè la paraula es va fer home, es va fer poesia i es va fer també pastorets pels infants. I per vosaltres la alegria del cor. Esperem veure-ho sempre aquí. I els que hem fet aquí de rebel·lar, espero que no fos millor, aguantant el fred i les preocupacions que tenim els portem dintre. Us he dit molt aquí. Gràcies per